situar una mica el context d'aquestes revolucions del febrer i l'octubre de 1917, en què Rússia era un país que social i econòmicament estava basat en l'estructura de l'edat mitjana, on econòmicament era principalment agrícola, hi havia poca indústria i les condicions eren molt precàries tant per la poca classe obrera que hi havia com pels treballadors del camp. Va ser el 23 de febrer de 1917 que el calendari occidental és el 8 de març, que després va ser instaurat com a Dia Internacional de la Dona Treballadora, que es van mobilitzar les dones treballadores del tèxtil de Petrograd per defensar els seus drets com a treballadores. I aquest aixecament va acabar en 4 dies arrastrant centenars de milers d'obrers de la indústria i del camp, en el que va ser ja la primera insurrecció que va portar a la revolució de 1917, a la revolució d'octubre. En aquest sentit, després d'octubre tenim figures com Alejandra Kollontai, que és una mica a qui més destacaré avui, però ella mateixa, després de la revolució d'octubre, va voler destacar el paper de les milers i milers de dones que es van posar al cap de la revolució i que van fer que la resta de treballadors els seguissin, i que també l'important paper que van tenir també inclús per aconseguir que les forces de repressió de l'Estat, l'exèrcit i la policia també es posessin a favor de la lluita obrera. Això va significar molt per aconseguir aquest triomf. I després, una vegada ja aconseguida la revolució, com es van posar en marxa tot tipus d'iniciatives per aconseguir que les dones poguessin participar a nivell social i polític i es poguessin implicar en la construcció de la revolució. Aquests assoliments, aquests avenços que la revolució soviètica va aconseguir per a les dones, ja els hem anomenat diverses vegades, però repetirem uns quants, que avui podem pensar i veure que les dones avui potser ja ho tenim, això, no? Igual treball, igual salari, és una reivindicació que avui en dia encara està vigent, permís retribuït per maternitat i embaràs, matrimoni civil i divorci, fi de la distinció entre fills legítims i il·legítims, jardins d'infància i menjadors, descansos mensuals, dret a l'abort gratuït o dret al vot i a ser escollida com a càrrecs públics. Aquestes van ser les primeres mesures i a partir d'aquí es van aconseguir moltes altres coses, com per exemple es donaven també permisos mensuals a les dones quan tenien la menstruació per poder descansar aquells dies si ho necessitaven. Però principalment, és el que deia al principi, es van posar en marxa mesures econòmiques, de canvi econòmic, que permetien a les dones alliberar-se de la família tradicional, de la família que, tal com Marx i Engels van teoritzar, van analitzar la família com a pilar del sistema capitalista i com a sustentadora també d'aquest sistema patriarcal que oprimeix a les dones i no deixa que pugui avançar la societat. Com he dit abans, aquest dia del 8 de març es va institucionalitzar com el Dia de la Dona Treballadora i ho van assumir a nivell internacional. Per exemple, Espanya també ho va institucionalitzar com a Dia de la Dona Treballadora el 1936, quan amb el triomf del Front Popular també es va sumar aquestes reivindicacions. Altres aportacions d'Alejandra Kollontai també molt interessants és la creació del CNOT-DEL, que va ser una institució pensada amb l'objectiu d'alliberar les dones de la doble opressió i que poguessin participar en tots els àmbits de la vida social i política, alfabetitzant, formant-les a nivell polític i fomentant que participessin en projectes socials i també de porta a la guerra civil i a l'educació.
Es van publicar al diari Comunistka, que era el diari d'aquest Zenotdel, i es van fer molts canvis de base econòmica per a la igualtat de sexes. També Alejandra Kollontai destaca en les seves teories de fer un canvi radical en les relacions sexuals entre les persones per poder transformar també la realitat econòmica i social.